Hola, com esteu? Aquesta setmana us proposo de passar una fotocòpia a fusta. Increïble, veritat? Necessitareu vernís, aigua amb un spray, cola blanca, un pinzell, tisores i la fusta on ho vulguem enganxar. I una imatge, és clar. La fusta ha de ser una fusta qualsevol que tingueu, pot ser vella, en aquest cas és una pissarra, però qualsevol ens val. No, aquestes no són les meves mans, el vídeo l'he agafat d'internet. Però és una activitat que he fet diverses vegades i és molt xula, ja veureu. El primer que heu de fer és agafar la fotografia que hagueu triat, ha de ser una fotocòpia impresa, amb la vostra impressora de tinta millor, i retallar-la. Us aviso, si el que feu és una fotocòpia amb lletres, l'heu d'imprimir invertida, perquè quan la transferim ens quedarà al revés. Llavors agafem cola blanca, que si és molt espessa la podem diluir una miqueta amb aigua, i tota la superfície de fusta, tota, absolutament tota, l'heu d'untar amb la cola blanca. No us podeu deixar absolutament ni un sol lloc, si no, no us funcionarà. Després, amb la fotografia que ja heu retallat a la mateixa mida que la fusta, feu exactament el mateix. Ara jo he dit fotografia. No, en fotografia no funciona. Ha de ser fotocòpia o impressió. Veieu? I encara amb tot mullat, ho enganxem. Fixeu-vos que amb aquesta noia li ha caigut un moment la fotocòpia a sobre de la fusta i això ja ens donarà un error. És millor posar i enganxar directament. A la que ho movem una miqueta, com ara ha fet ella, se'ns mourà la imatge i aquí sortiran els errors. Tot això que està fent ara d'aixecar en l'aire, normalment acaben sent errors. Us aconsello que us demaneu ajuda als pares, a poc aneu baixant i un cop heu baixat ja queda definitivament enganxat. Aneu fent cap en fora, cap en fora, cap en fora amb les mans perquè vagin marxant les miquetes d'aire que queda dins i ho deixeu assecar. Si convé, un dia sencer. O, si teniu molta pressa com aquesta noia, el que podeu fer és agafar el secador i passar el secador, amb la qual cosa, en molt poqueta estona, podreu passar a la segona fase. En aquesta segona fase és quan necessitem l'esprai, un esprai d'aquests de perruquera, amb aigua normal i corrent, i comenceu mullant zones d'aquest paper que heu ficat al revés amb la imatge la que vulgueu, Aneu mullant a poc, això sí, aquí paciència. A poc vol dir que us heu de passar molta estona. Heu d'anar desfent el paper perquè només quedi la tinta. Per tant, mica en mica, veieu? Aquí veieu la càmera accelerada, es va mullant i es va desfent el paper. No us penseu que es fa en un moment, això es triga. A poc, anar traient, anar continuant. Si per error apretem massa amb el dit i ens passem, ens carregaríem completament la imatge. Us aconsello que si ho feu, teniu la fusta i podeu fer la impressió i la fotocòpia, ho feu amb una fusta petitona, perquè si és gran com aquesta és molta feina. També us dic, el resultat és espectacular. Queda com una impressió sobre fusta i com si fos antiga. Fixeu-vos que va passant i ja pràcticament que ha aconseguit treure tot el paper i ja només li queda la tinta que s'ha enganxat a la fusta per mitjà de la cola blanca. Hem eliminat tot el paper, així a poc, anar fent aquests macarrons. Però bé, com podeu veure encara queda molt blanc, però no us preocupeu, hi ha una manera de fer-lo invisible i això ho aconseguirem amb el vernís. Fixeu-vos que pel voltant del quadre han quedat alguns petits errors. Normalment això se soluciona fent un marc. Agafeu pintura de color negre o el color que vulgueu, evidentment, en aquest cas, en aquest vídeo ho fan en color negre, i feu un marc vosaltres mateixos en tot el voltant. I
les possibles imperfeccions de les vores, perquè quan fregues es desenganxa una mica més de les vores, amb la pintura negra ho dissimules i a més queda molt bé. Veieu? Es va fent la vora, tot al voltant, i a més et podràs ajudar d'un regle i fer una mica de marc perquè quedi més aviat recte. Representa que és una manualitat que queda com antic, llavors no cal fer-ho perfecte, veieu? Feu un marge més o menys, no queda exacte, un marge, un marc, però és molt bonic i a més el fet de fer un marc segons com enquadra la imatge i queda molt millor. I bé, ja veieu, agafeu el vernís, pot ser vernís escolar, també funciona, cola blanca diluïda amb aigua, també us funcionarà perfectament, o un vernís ja professional, que en aquest cas heu de demanar ajuda als pares. S'ha de fer en un lloc ventilat, millor amb mascareta que sense, i jo quasi que us aconsellaria que us ho fessin els vostres pares si és que ho feu amb un vernís professional. La veritat és que queda molt millor amb un vernís professional. I aquí teniu el resultat. Veieu algunes imperfeccions, però queda molt xulo. Us atreviu amb una foto vostra? Va, espero imatges.